vol policial es desenvolupa a baixa alçada i per això hem de prestar el màxim d'atenció durant tot el servei. Quan som enlluernats amb un feix de llum, com podria ser un punt de làser, tot i que sembli una bretolada, no ho és pel risc d'enlluernament i distracció del pilot amb el conseqüent risc d'accident. Per això, la Llei de Protecció de Seguretat Ciutadana 4/2015 el que fa és tipificar com a falta molt greu la projecció d'un feix de llum sobre el pilot, provocant-li en el seu enlluernament distracció amb risc de patir accident.